Des de Més per Muro apostam plenament per l'educació en el nostre poble. Consideram que la millor manera per atendre les necessitats de les diferents institucions educatives existents a Muro i en el mateix temps de donar resposta a les seves demandes particulars i compartides és fomentar la creació d'un Consell Escolar Municipal. En aquest Consell hi haurà representats tots els centres educatius del municipi, des de l'Institut Albuaire, el CEIP Guillem Ballester i Cerdó, el Centre Concertat Sant Francesc i l'Escolota d'Infant de Muro, en la presència dels seus respectius equips directius i representants de mestres, també totes les AMIPAs, baixa direcció de Balia i Regidoria d'Educació. Aquest Consell també vol servir d'altaveu i plataforma per fer arribar a altres institucions les nostres necessitats i reclamacions en matèria educativa com a municipi. A Més per Muro tenim clar que l'educació dels nens i nines del nostre poble es construeix des de baix. Per això cal posar uns fonaments sòlids i pensar en una vertadera educació a l'etapa dels 0 a 3 anys. Apostant fortament i farem totes les passes i tràmits necessaris perquè Muro, d'una vegada per totes, tingui una escoleta infantil pública, integrada a la xarxa d'escoletes públiques de la Conselleria d'Educació de les Illes Balears. Això vol dir millors instal·lacions, amb més i millor personal per atendre en els infants, amb més oferta de places i a un preu molt més assequible per a les famílies. L'educació no és només per als infants. El sistema educatiu dona l'oportunitat a persones adultes que en el seu moment no van poder obtenir la titulació en secundari de fer-ho. L'aula d'adult de Muro té una part de formació reglada i aquesta és una extensió del CEPA de la Pobla. Com a tal, consideram que la seva ubicació idònia seria a les aules de l'Institut Albuaire. Així tindríem a l'abast la qualitat i comoditat de les seves instal·lacions i normalitzaríem un fet que és comú en les formacions a persones adultes que estiguin ubicats a instituts. I recorda, amb tu som més. Estàs? Vinga, quan vulgui. Sí, vale. He fet una S sorda per sonora. És que és ben matar per les lletres també. Sí, això, com se fa això aquí? Vale, te lo sujeto así.